En aquesta part de les valls d'Andorra brolla un líquid únic, l'aigua termal. Una aigua amb unes propietats que ha transformat la història del nostre país. Avui fa 25 anys que al voltant d'aquesta aigua va néixer una idea innovadora i alhora arriscada. Una idea que havia d'apropar l'aigua a tot el públic per oferir una experiència de benestar única, lúdica. Amb l'impuls dels primers visionaris, aquest gran projecte va anar prenent forma. Al llarg d'aquests anys, molts heu estat els que heu compartit el nostre repte, els qui l'heu fet créixer. Units i amb il·lusió, hem alçat Caldea, un emblema per Andorra i un spa termal únic al món.